Control de l'estrès. El primer de tot que et diria per controlar l'estrès és que no ho deixis tot pel final. Si no ho deixes tot pel final, l'estrès educatiu, en aquest sentit, podem haver altres estressos, però l'estrès educatiu no apareix si jo vaig organitzant-me setmanalment, diàriament. Per tant, el millor consell que us puc donar, el millor, en realitat, al final de tot, és no deixar-ho tot pel final. Però si pel que sigui, tot i que vaig amb temps, tot i que ho estic organitzant-me bé, continuo sentint que alguna cosa no va bé, el primer que haig de fer és escoltar-me i detectar què és aquest estrès que tinc i què és el que em provoca, què és el que em genera. Això el primer. En el cas de que detecto estic estressada, ho noto que la panxa, noto que no em concentro, noto que salto d'un tema a l'altre, que se m'obliden les coses, que volia fer això i m'he posat a fer l'altre i m'he deixat de fer allò. Tot això són símbols de que estic passant un procés d'estrès. Per tant, si veig que això m'està passant, no me alarmo, però sí que poso mesures i començo a acotar-ho. El primer, realitzar activitat física. Us ho deixo per aquí. El primer, realitzar activitat física. És un dels millors canalitzadors de l'estrès perquè el meu cos, al produir endorfines, sent un plaer i una relaxació molt gran que elimina les hormones de l'estrès, l'hormona de l'estrès. D'altra banda, meditar i fer tècniques de relaxació. Ja sé que de vegades les persones meditar, que això de meditar i fer tècniques de relaxació, no estem parlant de res més allunyat de ser capaç de parar-te i respirar profundament. I al principi és difícil perquè no estem relaxats. Continuar respirant. Estem parlant de minuts en els que de sobte començo a trobar un silenci interior molt gran i començo a avaluar la situació. Com està el meu cos? Què sent? Què li passa? Però tot això respirant. Què és el que sento? Perquè en aquest moment una de les coses que descobriré és que tot s'atura i que no hi ha tant estrès, perquè l'estrès és molt mental, està molt en els pensaments. I a través de la meditació, la relaxació, la respiració, sobretot la respiració, cada vegada que jo respiro, i respiro correctament i profundament, el meu cervell rep l'oxigen necessari per no posar-se de mal humor, per no entrebancar-se, per no oblidar-se de coses, per no tenir fallos. El meu cervell necessita oxigen. I sembla com... És obvi que tots respirem, però no tots respirem bé. Hi ha molta gent que la respiració la deixen a mig cos, no? La paren aquí, no? I la respiració ha de ser profunda fins a baix i després m'ha de deixar completament desfondada. Llavors, quan veig que això em passa, tècniques de meditació, que no és més que aturar-me, respirar, si la ment, és que haig de fer coses, haig d'estudiar, haig de fer... Torno a la respiració, torno a controlar la meva respiració i torno a imaginar-me la respiració. En 5 minuts puc tornar al centre, en 5 minuts respirant correctament. Per tant, és una eina gratis i superfàcil. Tercera, fer relacions socials i relacions familiars. Aquests són dies de confinament i no sé si us heu adonat, però les relacions estan canviant, no? Gent amb qui potser abans no et parlaves, ara t'estàs parlant pel mòbil i t'estàs fent videotrucades, que són coses que abans no feies ni amb aquelles persones, ni la videotrucada, ni parlar amb aquelles persones, no? Però ara s'estan donant com bastants canvis socials, perquè estem en un moment de soledat o d'interioritzar, tant com per saber a qui trobem a faltar, amb qui hem de parlar. Quan anem amb la màquina a tope, de vegades no notem ni aquestes petites coses, no? I per tant és molt important que aquests dies, en què a més estem sols, jo aprofiti les meves xarxes, els meus amics, per fer una trobada amb una videollamada, per fer el que sigui, fora de les meves hores d'estudi. A les meves hores d'estudi, mòbil apagat, mòbil en silenci, mòbil modo avión o mòbil bloqueado para todos menos para las personas que m'estan enviando. Coses relacionades amb això i que m'estan concentrant més i que m'estan ajudant més. Per últim, alimentació saludable. Si jo no estic menjant bé, si jo estic menjant tot el dia greixos o tot el dia no menjo verdures, no menjo carns, no mantenc uns bons horaris amb l'alimentació, començaré a confondre avorriment amb gana. Començaré a confondre aquestes dues coses, afegint un problema més a l'estrès, que és, ostres, ara tota l'estona tinc un neguit que vull menjar alguna cosa, que vull fer, vull picotejar, Llavors, d'aquesta manera, m'alimento correctament, em recolzo, si visc amb la família, em recolzo amb la família, en seguir els horaris que ells tenen, en menjar el que em posen,
vigilar si el que estic menjant és adequat per mi, tenir present això, i perquè tot això em puja les defenses. A més de que em va bé per estudiar, a més em puja les defenses, i en la situació en la que estem és interessant que ens pugem les defenses, que estiguem al darrere d'això. Per últim, no consumir substàncies nocives. Òbviament, no cal ni dir-ho, no? Però quan un esportista està a punt de presentar-se a una competició, està a punt de presentar-se a una prova, per més normal que sigui beure, no pot beure. Per més normal que pugui semblar tenir, jo què sé, sortir de festa amb els amics o fer coses, no ho ha de fer, perquè tot això d'alguna manera està desconcentrant d'un projecte personal que té i d'un objectiu, d'una competició en la que està. Escolta, que vols sortir, vols beure? Surt i beu, però clar, després competeixes amb gent que no ha begut, que no li ha fet al seu cos, no li ha fet cap mena de... Doncs ara és un moment per posar els meus 5 sentits, o els 6 sentits, a tope. Per no evadir-me, per no desconnectar-me. Tinc temps per estar amb mi. Després de tants anys tinc temps per estar amb mi. No pot ser que estar amb mi sigui una cosa que a mi em generi la necessitat d'evadir-me de mi mateixa. És com la gent quan diu, estoy en casa, estamos tan mal en casa, es que ya no aguanto más de estar en casa. Bueno, pues clar, si no estàs bé a casa, fes alguna cosa per estar bé a casa teva, perquè si a casa teva no estàs bé, fes alguna cosa. Amb això passa el mateix. Si no estàs bé amb tu mateix, estant a soles i necessites evadir-te, fes alguna cosa, perquè tu no pots estar malament amb tu. No té sentit. Important aquest control de l'estrès, i més en la situació en la que estem, una situació en la que estem tots a casa, acostumats a sortir molt, a moure'ns molt. Per això us dic que és important fer tècniques de relaxació, de meditació. És un moment de la vida en què tots estem canviant, tots estem fent coses que no fèiem abans, tots estem traient recursos d'on no sabíem que els teníem, i tots estem despertant molt, despertant de què és el que vull fer i qui vull ser quan acabi el coronavirus, no? Després de tot això. Vosaltres, sobretot, esteu molt centrats en qui seré després del coronavirus, i això jo crec que ha de ser la bandera de cada matí.